Les protestes a Kentucky per la decisió judicial de no imputar els policies involucrats en la mort de Breonna Taylor varen continuar ahir per segon dia consecutiu. La comunitat negra creu que la policia nord-americana té total impunitat per actuar contra ells, mentre que alguns polítics han demanat en què es basa el jurat per no imputar ningú. Taylor moria a trets a mans de la policia durant un registre a casa seva.